Casal de Barri de la Prosperitat. La Prosperitat, nascuda als anys 20, va créixer sense previsió en un moment en què la població de Barcelona es multiplicava. Aquest fet va motivar l'alta densitat del barri i la manca d'espais oberts. L'any 1970, una promoció immobiliària fraudulenta va deixar molts veïns sense habitatge al Pla de Santa Engràcia, l'actual plaça d'Àngel Pestanya. Algunes d'aquestes famílies van haver d'instal·lar-se en barraques al Pla. Aquest va ser l'inici d'una llarga lluita per aconseguir habitatges dignes i un barri en condicions. Aviat la lluita dels veïns del Pla de Santa Engràcia es va fer extensiva a tots aquells que volien millores a tot el barri. Entre les reivindicacions del veïnat, destacaven la urbanització del Pla i la creació d'un local social per dinamitzar la prosperitat socialment i culturalment. L'any 1986 es va inaugurar la plaça d'Àngel Pestanya i dos anys més tard, després de 17 anys de lluita, es va inaugurar oficialment el casal del barri. Durant els primers anys, l'equipament va ser gestionat per una comissió formada per membres de l'Associació de Veïns, per entitats del barri i per persones compromeses amb un projecte. Des de l'inici, l'equipament ha mantingut una rica vida sociocultural i ha acollit tot tipus d'activitats. També ha ofert un espai de reunió a les entitats i una plataforma per promoure campanyes i programar activitats. El casal també participa activament de la Coordinadora Cultural de Nou Barris en activitats com la Nit d'Ànimes, el Carnaval, la Cultura va de Festa o a la Festa Major de la Prosperitat i dona suport a col·lectius i entitats com la xarxa Nou Barris Acull o el Prosper Beach. Una trajectòria de més de 25 anys que han convertit aquest equipament autogestionat en un dels epicentres de la prosperitat, on es concentren activitats i lluites, però també on es facilita la integració veïnal.